che io venire che mi lasciamo sposare, se non ritratto un Benvinguts i benvingudes a la 11a festa dels templers, sota del castell del temple a la vila de Porrets, en un dia en què ens han pujat el termostat i la temperatura que no vol baixar, però els templers de Porrets segueixen ferms organitzant aquesta fantàstica festa. Per tant, un fantàstic aplaudiment per l'Associació dels Templers de Porrets. I ara aquí al mig tenim entre nosaltres, que també rebem amb aquest fort aplaudiment, els farsans universals d'arreu i del lloc. Som els farsans universals d'arreu i del lloc. Anem, doncs, a començar! Que es fa tard i que vol ploure! Vinga, de la febre! Ara és que us farem, doncs, unes farses! Sabeu que us agrada! Oh, no! Oh, sí! Ai, ens queda la banda de Ponent, aquest poble! Ponent! I resulta que és un poble que des de temps molt reculats. Només ens escanya i ens escanya. I ens escanya perquè no ens deixen parlar la nostra llengua, volen que parlem la seva. La seva. Ens volen fer donar part de les nostres collites. Totes, totes. De les nostres collites. Exacte. De les nostres collites. De les nòsies. I a més a més, ens canvien totes les lleis quan nosaltres tenim una colla de normes. Que les tenim clares. Això ho entenem, era de les uars, que ens colen pel cul, home. Escanya. Espera, que em sembla que m'ha entrat un bitxo. Com podria arrestar-se? Espera, que el matem amb això. Bé, doncs vet aquí que un dia ja n'estàvem bé.